com a molts ajuntaments doncs, tenim algunes partides aprovades i que ens deuen i que per tant ens han de pagar i bé, doncs aquí doncs, bé, és una negociació diària la que fan els serveis tècnics i l'alcalde i el regidor per intentar que ens vagin pagant igual com a tots els ajuntaments. És una mala notícia si retarden els pagaments i bé, en tot cas doncs, sobretot en determinades àrees doncs, on el finançament de la Generalitat és més important, no? Estic pensant en ensenyament, serveis socials, doncs és aquí on l'Ajuntament pateix més i és on sabeu que l'Ajuntament està fent més esforços. I amb l'ensenyament doncs, s'han fet molts esforços i n'haurem de fer més perquè la Generalitat està en la situació que està i en aquí doncs, és l'Ajuntament. Hem hagut de fer un pas endavant. Ahir es va confirmar també que la Diputació finançarà una part de les escoles bressol, això també doncs és una bona notícia perquè ens permet doncs, una despesa molt important, amb un esforç molt important dels pares, amb un esforç molt important de l'Ajuntament, i bé, si venen aquests diners de la Diputació, això ajudarà a cobrir la part que hauria d'haver assumit la Generalitat.